L'esport forma part de la nostra vida quotidiana, o almenys hauria de ser-ho. Els més joves són els que omplen els clubs esportius de Cardedeu, com el handbol o el karate. Però dissabte l'esport anava dirigit a totes les persones. Un recorregut amb més de 25 proves esportives i lúdiques omplien la zona esportiva municipal. Els participants havien de realitzar com a mínim la meitat d'aquest camí amb estacions per aconseguir el premi final. Cap generació no tenia excusa i tots els gustos esportius estaven inclosos. Els que els agrada els jocs més aviat tranquils es van dirigir cap a la petanca o als escacs, on la concentració i la tàctica és el més important. Els que són seguidors dels esports més populars es van decantar pel futbol, pel bàsquet o l'handbol. Batuca, aeròbic i diferents coreografies pels que tenen bona coordinació. Badminton, tennis, hoquei, corfbol, BTT bicitrial o el minivolei són altres esports que es podien practicar durant tot el matí. I el gimnàs tatami va estar dedicat al taekwondo, al karate i al judo. A cada estació una gran varietat, des de nens que ja controlen l'activitat determinada fins als que tot just tenen la primera experiència. En definitiva, un matí de dissabte calorós per passar en família, amics i esport.